Hola, bona tarda. Jo em dic Jordi Boldú, soc el director de l'obra Trampa per ratolins. Jo soc Laia Guimet i l'adjunt de direcció d'aquesta mateixa obra. El nostre projecte que hem intentat treballar ha estat l'obra Trampa per ratolins en català, que és una adaptació de l'obra Ratonera, de l'agatha Christie. És una obra que es ve representant des de l'any 1952 i ininterrompudament a totes les sales dels circuits més importants de tot el món, i nosaltres molt humilment hem intentat fer una adaptació d'aquesta obra i la veritat és que estem força contents del resultat que hem obtingut i que convidem a tothom qui vulgui que la vegi i que passi una bona estona, igual almenys com nosaltres l'hem passat assajant. Més que res, els actors sembla que s'ho han passat molt bé, estan molt animats i espero que aquesta animació i aquesta alegria la transmetin a dalt de l'escenari i que a tothom li pugui agradar. Igual que s'han disfrutat, que la gent la disfruti des de baix veient-la. Magnífic! Magnífic! Senyora Rasco, no ens ha promès un bon sopar per aquesta nit. La calefacció no és bona. És que el fred que fa és molt fort. Els llits, però, són còmodes. Almenys el meu. Res de l'altre món. Tot és tan bonic. Amb aquesta tranquil·litat no ens s'oblida de tots. Doncs jo no oblido res. Viu amb un to. Pensava. Miri, la meva presència aquí es deu a la necessitat de protegir aquesta casa, comprèn? Doncs no, no entenc res. La meva vinguda està relacionada amb el crim de Culver Street, a Londres. I la pagesa va anar a presó i jo l'he matada. Quan Jimmy va morir, vaig jurar que mataria tothom que ho havia provocat. Ja t'ho explicaré en un altre moment. Tot està resolt.